Bé, pues continuem així al Museu de la Ciutat, a la Casa Polo. Fa un dia estupendo i hem tingut l'oportunitat, a més, d'entrar, no? I conèixer una exposició en la qual anem a parlar en el seu protagonista, en el seu autor, en la persona que s'ha encarregat de recopilar tot el material, i és Xavier Ferrer. Què tal, com estàs? Molt bé, molt bon dia. Com va? Pues bé, hem vingut a pegar una mireta a veure Sí. com estava el tema. Pues estem parlant d'una col·lecció fotogràfica d'unes 150 fotos, més o menys, material tot recopilat per part de la teua família, Xavier. Sí, per part de mon pare i per part meua. Vale? Això va néixer d'un poc fa 50 anys, en el 700 aniversari de la fundació de la ciutat, que mon pare va fer una tasca de recollir molts arxius i de moltes famílies, en fi, i se va fer en la Caixa Rural una gran exposició de la fotografia antiga, sobretot de final del segle XIX. He vist que està classificada les fotos per temàtiques, no? Exacte. Temàtica d'esports, temàtica d'empreses, educació, collages, de tot, Sí. no? Sí, vam diversificar-ho un poc per fer-ho en grups. Aleshores, pues, se van separar una sèrie de temes i han treballat sobre eixos. Són fotos de quina època, més o menys? Pues la més antiga és del 1937, d'una foto realitzada per l'aviació italiana de reconeixement quan els bombardejos de la legionària baleària dels italians, fins a l'any 2000, crec que és l'última. Molt bé. L'exposició se va inaugurar en el mes de febrer i estarà fins a les festes, no? Fins al mes de Sí. setembre. Sí, se va inaugurar en les festes de la Fundació. I quina és la teua impressió? Home, el recolliment ha sigut molt bo. Ara en estiu, pues, ha baixat l'afluència, com és normal, però els primers mesos vaig veure que venia dos i tres voltes, perquè venia el son pare, venia la filla, venia l'amiga, mira que està ton pare, així està. I això la gent recordar. Aquells espais on ha viscut de menut, on s'ha criat, on ha jugat, on vivia sa mare, on passejava son pare, pues això són records que te se queden un poc dins i t'alegren, no? De les 150 fotos, alguna en concret que t'agrada més? No, jo crec que Són totes tenen el totes. seu valor, tant per la data com pel contingut, no? Saber en puc fer moltes més, perquè de fet també han fet un vídeo que dura una hora i mitja, que n'hi ha 1.000 fotos Ah, carai. que van passant-se. Al final han hagut que ficar unes cairetes perquè la gent Sí. se sente i estigui ahí mirant fotos. S'haurà pogut fer de 150, s'haurà pogut fer de 1.500. No haurà hagut problema, no? Però tampoc ne caben més. Se pot veure, no? En les fotos com ha evolucionat l'estil, no? Sí, clar. L'estil i el desenvolupament del poble. Sí, bueno, però també Clar. se veu per un costat la manera de veure, no? El poble per part de l'autor, del fotògraf, Sí, no? bueno, però són A fotos vegades eren més. fotos més oficials, no? Més, entre cometes, més de pose, no? No I ara són més... són fotos captades per fotògrafos, diguem, professionals, són Sí. fotos captades per famílies o per fotògrafos aficionats. ¿Vale? O sea que la qualitat de la foto és lo de menos, és el contingut Sí. lo que premia, no? En aquest sentit. Molt bé, i animes, no, a la gent a que vingui. Clar, ara ja li queda poc de temps perquè s'acabarà després de festes, segons m'ha dit l'Ajuntament. Clar, jo li vaig proposar, al coincidir els 750, pues, li vas parlar a Noelia i en museus, per veure si podien fer el mateix que se va fer en el 74, pues, algo igual, però en fetges més actuals. No han volgut ficar fotos del segle XIX, Sí. ¿vale? Perquè s'ha buscat més fotos que la gent recordara. Claro. Recordarà. Entonces, diguem que agarra, pues, el final del segle, mitat a final del segle XX. Des del 37 fins ara, quan penses tu que ha sigut la major transformació urbana de Villarreal i Home, social? tot, Tot, no? tot. Sempre ha anat. Ahí, si te fixes en la foto gran que n'hi ha ací a l'esquerra, que és la presa per l'aviació italiana, ahí se veu tot, se veu estar el Madrigal conforme estava. Sí. Ahí veus tot i conforme està ara. Claro. Total, total. Molt bé. Algun treball en marxa a nivell personal com a fotògraf Bueno, amateur? Sabem que t'agrada molt viatjar i també fas bones fotos, no? sí, jo tinc exposicions per ahí, participo en concursos, en fi, tinc un bon historial. I ara, què tens previst? Ara, en principi, de viatjar, algo previst, però no n'hi ha res tancat. I d'exposicions, me s'acaba d'ara una que tenia en Mallorca, i tindrem algo en Vall d'Uixó, crec, ara per després de festes, i en fi,
una cosa darrere de l'altra. Molt bé, doncs moltes gràcies, Xavier, i anem Vale. a tota la gent, no?, a que vingui. Sí, clar, perquè queda poc de temps. A més, ara crec que només està de matí, sí. Ha obert, i inclús hi ha dies que, no, que ni està. Molt bé, doncs moltes gràcies, Xavier Vinga. Ferrer, et susto. Gràcies. Vale. Si voleu agarrar de dins alguna... Sí, no? Ara podries coger...